Donada la situació de més d'un 25% d'atur de la població en general, més d'un 50% d'atur juvenil que tenim al nostre país, i unes relacions laborals doncs, que després de les diferents reformes laborals que hem tingut s'han doncs, precaritzat, doncs, hi ha molta gent doncs, que una de les seves intencions doncs, és buscar un futur professional fora de les nostres fronteres. Nosaltres, com a sindicat, volem ser útils a la societat, volem ser donar aquest servei i hem pensat doncs, fer aquesta web, que és una web de mobilitat europea, doncs, per donar aquest servei doncs, a aquestes persones que mancades de poder trobar aquest futur professional al país doncs, marxen fora de les fronteres. La plana web, en principi, de moment és l'inici del projecte, com comentava, doncs, està enfocada molt a nivell europeu. Una de les parts més importants és què cal saber. Què cal saber doncs, per viatjar a aquells països en busca d'una oportunitat laboral. I de vegades coses tan senzilles com un currículum vitae, doncs a altres països doncs s'ha de portar traduït, les cartes de presentació, la traducció del títol, de vegades pots trobar que el teu títol no està homologat a un altre país i de vegades doncs amb aquesta, la informació que nosaltres posem a l'abast doncs veiem doncs com es pot homologar doncs aquest títol per poder exercir a un altre país. Altres parts doncs, que pensem que són importants, doncs, tenim també una clara vocació al tema dels programes, diferents programes d'Erasmus que hi ha a la Unió Europea i aquí doncs, posem, sobretot adreçat a la gent més jove, doncs, els diferents programes Eurodissea, Leonardo da Vinci, per tenir una oportunitat acadèmica / professional fora de les nostres fronteres que sense cap mena de dubte és una experiència totalment vital per poder aprendre doncs, un ofici o una professió. I el que nosaltres com a sindicat volem és que la gent pugui tenir aquesta oportunitat de tenir una experiència a l'estranger, però sempre amb bitllet de tornada. Aquesta és la web, és l'inici d'aquest projecte, un projecte que tot just comencem a caminar, un projecte que dins de les dificultats que el país i doncs, estem patint en l'actualitat i com comentava, doncs, volem ser un servei més que des del sindicat posem a l'abast de la gent per poder iniciar un projecte professional atès que la situació laboral al país i la crisi aquesta doncs, ens està dificultant de poder sortir d'aquesta situació. Hem de tenir molt clar que la lluita contra l'atur doncs ha de ser el que ens uneixi més a tots en aquests moments. Per tant, des de les diferències que mantenim, ideològiques, polítiques, d'estratègia, evidentment cadascú té la seva, però hem de confluir amb algunes iniciatives que donguin solució, ni que sigui parcial, doncs, amb aquest drama. Com a Ajuntament doncs, participem en aquest projecte, un projecte que ara neix i com deia el meu company de taula doncs, que es anirà desenvolupant properament. No ens quedarem aquí en aquest portal amb els serveis o amb les línies de treball que incorpora avui, sinó que es aniran ampliant a més a nivell internacional.